Sí, de comentador. Vols que te digui, Nicol, que el canto dilluns me van a dir per presentar un llibre? Correcte. Presentar un llibre, però quan? Me diu dimarts. Nicol, sí, però quin llibre? I me diu un llibre que... Me parla d'un llibre que jo ni sé quin és, i d'un autor que no he vist mai. I com se fa això de presentar un llibre d'aquesta manera? I el que vaig fer va ser anar a mirar per internet, i què vols? Per internet ho trobes tot. Però vaig trobar que aquesta invitació que me feia Euskal Etxeartea a través de Nico Ibarra, i jo vull agrair que se fixessin en mi, no sé per què, perquè si és una persona que no coneix, en Yasnaya, que no coneix el llibre i que li feia presentar el llibre i li feia presentar el tor, ja m'ho diràs tu. Però bé, gràcies. Ah, Pantura sí, Pantura sí, Pantura sí. Jo vull agrair també a la llibreria Lluna perquè m'ho refereix la possibilitat de presentar. Jo vull anar fugint, tira durant la setmana, i anar fugint que se tracta d'una persona molt significativa, molt important, jove, 41 anys, de Mèxic, Oaxaca. No sé si m'he equivocat, perquè això ho tenc una miqueta mal d'aclarir. A veure, pertany a la comunitat indígena Nahuatlaca, pot ser o no? No. La llengua pròpia i cultura, Mije, que se diu Ayuj. Més o menys, més o menys. Bueno, m'ha costat, no ho he presentat del tot, però bueno, m'ha costat. M'ha servit molt. Sí, gràcies per haver-me obligat a entrar aquí. He vist que se tracta d'una lingüista, una escriptora, una traductora, una activista mexicana en molt d'àmbits. Jo li volia dir en la seva llengua, però no ho he sabut. I ho ha escrit, no sé si has vist en el blog, que no sé si està ben escrit o no, però li volia dir, benvinguda sies a l'illa de Mallorca, amb el català com a única llengua pròpia. Tu, qui ets una gran defensora de les llengües indígenes mexicanes. No sé si t'ho he sabut dir en la teva llengua, però ho he escrit en el blog, el que m'han dit que s'ho deia. Crec que és important veure que compartim lluites, estan compartint lluites, lluites en defensa de moltes coses, lluites en defensa d'unes llengües que són maltractades. M'encanta una expressió que molla ella, que distingeix entre llengües de l'Estat i llengües a pesar de l'Estat. Està bé això, eh? Llengües de l'Estat i llengües a pesar de l'Estat. Sí. Que sobreviuen. Sí. Quan, també m'encanta quan diu que les nostres llengües continuen discriminades dins el sistema educatiu, dins el sistema judicial, dins el sistema de salut. Això ho podeu aplicar allà on vulgueu, eh? D'aquesta terra nostra. Però diu, les nostres llengües no moren soles. A les nostres llengües les maten. No és el mateix morir que matar. Està molt bé, m'encanta. I repassant una miqueta, he dit que la lingüística, segons ella diu, és política. La lingüística és política. La relació entre el castellà i les 365 llengües o més que pertanyen
a 68 sistemes lingüístics de Mèxic. Això m'he oblidat, això, eh? 365 llengües o més que pertanyen a 68 sistemes lingüístics, només a Mèxic. Esdevenen, segons ella, i jo crec que també, una part clau en la història i en la construcció d'aquest estat-nació que deia Mèxic. I afegeix que no només la construcció d'aquest estat-nació, sinó també del racisme i de la violència que l'han acompanyada. Jo no m'he pogut estar de comparar lo d'allà amb lo d'aquí, però abans, he volgut també comparar una miqueta l'experiència que ja he tingut a Àfrica Central, a un petit país que li diuen Burundi, allà on parlen una llengua que es diu Kirundi. I Kirundi Kiragoya Chaane. El Kirundi és una llengua molt difícil. No té res a veure amb les nostres, ni amb les romàniques, ni sé si amb les indígenes mexicanes. Però si el que us puc dir és que és una llengua guapíssima, bellíssima, no té abstractes, tot són coses concretes. Se defineix pels prefixes. Tu quan dius i qui, ja saps que és una cosa. No serà ni un home ni un animal, no, una cosa. I si dius homo, ja saps que no serà una cosa, serà una persona. Pels prefixes i llavors pels sufixes. La paraula darrere. I l'altre mig et sabem, va. Però no té res a veure la nostra. Si jo vull dir a una lota que la trobo garrida i guapa, en Kirundi li diré un Inca Yamaguru Abiri I. Què vol dir això? No crec que aquí s'agafi com a, diguem, piropo. Però allà sí. Ets una vaca de dues cames. Tu dius... Imagino, aquí seria ofensiu. Tu dius, man, com és això? I s'explica la mare de bé. Si el major signe de riquesa és una vaca, llavors, és el millor que li pot dir a una dona és que és una vaca, perquè és el que val més. És el més ric. Perquè vegem que no té res a veure amb la nostra concepció. Bé, idò, aquesta llengua Kirundi està ofegada per francès. Quina és la llengua oficial de Burundi? Francès. Quina és la llengua que s'ensenya a les escoles? Francès. Com se tracta el Kirundi d'especial-lo? Això és cosa de pagesos, d'ignorants, de l'alfabets. Quan és una llengua riquíssima. Molt bé. I això me passa a Àfrica. Jo vaig a Perú i estic en una zona andina, allà on xerren aymara i quechua. Doncs real de lo mateix, l'estat peruà utilitza el castellà per ofegar l'aymara i per ofegar el quechua. Però amb mètodes que no me'ls podem imaginar. Sí que no me'ls podem imaginar, però són els mateixos d'aquí. Costa compartir plenament això. Com compartir una altra cosa que diu? Com és que... Curiós. Llengua d'un estat que maltracta a un monolingüe, si és indígena. Però si és monolingüe de l'estat, és un privilegi. Tothom ho ha de ser. Menys si m'explic. Bé, si m'explico. El meu padrí i la meva padrina, d'Ariany, sobretot la meva padrina, no xerrava mai el castellà perquè no el sabia. Monolingüe catalana. Despreciada. Un d'Albacete de Múrcia de la Manxa de monolingüe castellà. Fantàstic. La diferència, i ella la remarca, m'ha agradat això, no? Perquè, clar, si ets monolingüe, tan bo ha de ser. Si ets monolingüe castellà com si ets monolingüe català, no. És diferència. I llavors, per acabar, repassant
també m'he donat compte, tots ho sabeu, que l'estat espanyol són 17 comunitats autònomes, no és veritat? 17, 17. D'aquestes 17, aquestes 17 comunitats autònomes, quantes n'hi ha que són monolingües? Que només en xerren una? No, són manco que les que en xerren més d'una. Ah, sí, són manco. Això ho he descobert, m'hi he fixat, sí, perquè, clar, si tu mires, l'estat espanyol, el que passa és que no ho valorem, això, no ho valorem. Massa sovint passant per alt que l'estat espanyol és un estat europeu que compta amb una gran diversitat lingüística. Per poc que més que hi parem, veurem que el conjunt de les llengües que s'hi parlen en constitueix un patrimoni etnolingüístic i cultural de valor immens. Tot i la manca de respecte i de reconeixement que vos pugui arribar. La llengua oficial i majoritària de l'estat espanyol és el castellà. Tothom ho sap, això. Hi ha unes altres quatre llengües que gaudeixen de l'estatus d'oficials juntament amb el castellà. No m'agrada parlar de cooficial. Tan cooficial és el català aquí com el castellà aquí. Però no m'agrada parlar de cooficial. Oficials tots dos, oficials tots dos reconeguts per la Constitució espanyola. Oficials tots dos. No diguen cooficial un i oficial és altre, perquè no els feim mal de nosaltres mateixos. Català, o valencià, en el País Valencià, gallec, èuscar i occità, estic parlant de la comunitat autònoma del País Valencià, de la comunitat autònoma de Principat de Catalunya, dues, de la comunitat autònoma de les Illes Balears, tres, de la comunitat autònoma de Galícia, quatre, de la comunitat autònoma del País Basc, cinc, i de la comunitat autònoma, diguem-li, principatino-occitana, la Vall d'Aran. De set comunitats autònomes. N'hi ha unes altres dues, les Torellones i l'Aragones, que no són oficials, però que queden protegides d'alguna manera en tres comunitats autònomes. Tres. Astúries, Lleó, Aragó. Amb això poden dir que més de la meitat de les 17 comunitats autònomes espanyoles no són monolingües. No parlen castellà només. Tanta castellanització, ni que ve això. Haurien de reconèixer el valor lingüístic que té un estat com l'espanyol, que de les 17 comunitats autònomes en té 9 que parlen més d'una llengua. Això és ric. És ric. Costa benvinguda siguis només per haver-me fet descobrir a mi, o reconèixer, o recordar, o tenir present això que tenia una miqueta reconegut. Val, a cap. Per qui vulgui saber més sobre aquesta dona, a part de llegir el que podeu trobar per internet, jo he fet dos escrits que els he penjat un blog que se diu Soc un rodamont, i està, diguem, en la etiqueta Yasnaya. I allà estic exposant una miqueta, així com jo he vist la venguda d'aquesta dona tan valuosa i que jo hem mirat molt durant aquesta setmana, l'he mirada molt, tot i que no la coneixia. I gràcies per haver-me aguantat aquesta estona aquí dient aquestes coses que se m'ha ocorregut que vos havia de dir en presència de la Yasnaya. Elena Aguilar Gil. Yas, entre les amistats. Aquí Yas podria voler dir toma. Sí. Toma. Yas, eso es tuyo. Yas. Moltes gràcies. Yeah. Gràcies. A vosaltres.